Quan un investigador no pot amagar l'emoció per l'oportunitat de tocar un incunable com este, entenem que veure de prop el primer exemplar imprès del Tirant és un fet que no passa tots els dies. L'he vist moltes voltes al llarg dels anys, però tocar no m'han deixat mai. La fèrtil, és rica, és delitosa... Així comença un dels passatges més reconeguts de l'obra més representativa de les lletres valencianes. La marca de l'impressor d'origen alemany, Nicolau Spindeler, està present en l'orla inicial d'esta edició de 1490. En lletra gòtica i amb lletres capitulars d'una tirada de 750 exemplars, només en queden este i dos més a la Biblioteca Britànica de Londres i a la Hispanic Society de Nova York. Es va fer un llibre relativament popular en l'època. Anterior al Tirant, concretament del 1474, és este incunable, únic al món, imprès a València, titulat Trobes en la Hors de la Verge Maria, que recull poemes de lloança a la Mare de Déu d'autors com Roís de Corella, Jaume Roig, Lluís Alcanyís o fins i tot d'una poetessa, Yolanda Urrea. És l'únic exemplar que ens ha quedat en tot el món. És el primer llibre imprès literari en la península Ibèrica i és una radiografia de la vida literària i social de la València de l'època. Tant este exemplar com el del Tirant provenen de la donació dels marquesos de Dosaigües, tresors bibliogràfics que estan a l'abast dels investigadors a la Biblioteca Històrica de la Universitat de València, però que es poden consultar en un ordinador des de qualsevol part del món.